Benvinguts a tots i a totes. Alguna vegada heu enviat un currículum i heu tingut aquella sensació que caïa en un forat negre? Doncs no esteu sols. Avui analitzarem per què passa això i, sobretot, com podem navegar per aquest nou mercat laboral. Un lloc on la tecnologia pot ser el nostre pitjor enemic o el nostre millor aliat. Comencem. Sembla tret d'una pel·lícula de ciència-ficció, oi? Però no, és la realitat de la cerca de feina avui dia. Per a la gran majoria de candidatures, el primer filtre que hem de passar no és una persona, és un algoritme. I aquesta frase, de cop, ens planta davant del primer gran repte a superar. I aquest robot té un nom, ATS, o Sistema de Seguiment de Candidats. Pensem-hi com una mena de porter digital, un porter molt estricte, dissenyat per descartar fins a un 75% dels currículums abans que una persona de recursos humans ni tan sols els arribi a veure. Això ho canvia tot. El nostre primer objectiu ja no és impressionar un reclutador, sinó simplement passar el filtre d'aquest robot. D'acord, llavors, com el superem? Com passem a aquest filtre? Doncs la clau és crear el que podríem anomenar un currículum bilingüe. Un CV que parli l'idioma dels robots per passar aquesta primera barrera, però que després sigui capaç de connectar amb la persona que el llegirà. Anem a veure com es fa. Aquest model que veiem aquí és un exemple fantàstic. Per què funciona tan bé? Doncs mireu, per a l'ATS, aquestes columnes, aquests títols clars com experiència o formació, són molt fàcils d'escanejar. Cal evitar gràfics estranys o dissenys molt creatius que confonen el programa. I per a l'ull humà, doncs aquesta estructura permet trobar la informació més important en menys de 10 segons. És eficient per a tots dos. Més enllà del disseny, el contingut ha d'estar perfectament ordenat. L'ATS el que fa és buscar aquestes seccions estàndard, experiència, formació, competències, però el més decisiu, el que de veritat marcarà la diferència, és el que hi posem dins, especialment les paraules clau, perquè aquest és, literalment, l'únic idioma que l'algoritme entén. I aquí tenim el gran secret. La paraula màgica és adaptació. L'ATS escaneja el currículum buscant paraules que coincideixen exactament amb les que hi ha a l'oferta de feina. O sigui, si l'oferta demana gestió de projectes i KPIs, aquestes paraules han de ser al currículum, sí o sí. Això vol dir que cada candidatura demana una personalització. S'ha acabat allò d'enviar el mateix CV a tothom. Però no n'hi ha prou amb només reaccionar a les ofertes que surten. L'estratègia que de veritat funciona avui dia és ser proactius. Ara passem a veure com podem construir una identitat professional que faci que les oportunitats vinguin a nosaltres. El concepte clau aquí és la marca personal. I compte, que no es tracta de convertir-se en un influencer, ni de bon tros. Es tracta de definir de manera molt clara qui som professionalment, qui aportem i per què som una aposta de confiança. En definitiva, es tracta de controlar la nostra pròpia narrativa professional en línia. I l'escenari principal per fer això és, sense cap mena de dubte, LinkedIn. Però no n'hi ha prou amb tenir-hi un perfil. Cal actuar. I això què vol dir? Doncs publicar sobre alguna tendència del nostre sector, destacar un projecte on vam tenir bons resultats i, potser el més important de tot, interactuar. Un comentari intel·ligent a la publicació d'un directiu o directiva del nostre sector pot tenir molt més impacte que enviar 10 currículums. En resum, pensem-ho d'aquesta manera. El currículum és el que enviem nosaltres, però el perfil de LinkedIn és el que els reclutadors troben quan ens busquen. Un perfil actiu, cuidat, que aporti valor, treballa per a nosaltres les 24 hores del dia, 7 dies a la setmana. Ens posiciona com a experts i obre portes abans fins i tot que les truquem. I si portem aquesta proactivitat un pas més allà, ara explorarem una estratègia que sovint es passa per alt, però que pot obrir portes que ni tan sols sabíem que existien. L'autocandidatura és, bàsicament, contactar directament amb aquelles empreses que ens interessen, encara que no tinguin cap oferta de feina oberta. És anar i dir: «Hola, m'encanta el que feu, crec que puc aportar valor a l'equip i aquí teniu el meu perfil per quan em necessiteu». Pot semblar un tret a cegues, oi? Com enviar una ampolla al mar, però per què és una tàctica tan potent en realitat? Doncs perquè ens permet saltar-nos tota la cua. Amb l'autocandidatura accedim a l'anomenat mercat ocult, que són totes aquelles vacants que es cobreixen sense arribar a publicar-se mai. A més, demostra una iniciativa i una motivació que cap altre candidat que respon a una oferta pot igualar i ens posiciona a la ment del reclutador per a futures oportunitats. És sembrar avui per recollir demà. Hem començat parlant de la tecnologia com a un obstacle, recordeu? Com un robot que ens va arrabar el pas. Doncs ara farem un gir de 180 graus, perquè veurem com aquesta mateixa tecnologia pot ser el nostre millor aliat.
Descobrirem l'eina més moderna de l'arsenal de qualsevol persona que busca feina, la intel·ligència artificial. I aquí és on es tanca el cercle. La mateixa tecnologia que ens filtra la trobem ara en eines com ChatGPT o Copilot, que es converteixen en el nostre millor entrenador. La pregunta és senzilla. Si hem de competir contra un robot, per què no entrenar-nos amb un? Les possibilitats aquí són enormes, de veritat. Li podem demanar a la IA que analitzi una oferta de feina i ens digui quines són les competències clau, que investigui la cultura de l'empresa, que ens ajudi a preparar respostes a les preguntes típiques, basant-se en la nostra experiència. Fins i tot, podem fer simulacres d'entrevista, on la IA actua com si fos la persona que ens entrevista. I ens pot ajudar a preparar preguntes intel·ligents per fer al final. I la cosa va encara més enllà. La IA pot ser una eina boníssima per practicar la negociació salarial o fins i tot per donar-nos tècniques per gestionar els nervis abans de l'entrevista. És literalment com tenir un orientador laboral personalitzat disponible les 24 hores del dia. Així que fixeu-vos en el viatge que hem fet. Hem passat de ser víctimes passives d'un filtre robòtic a utilitzar la intel·ligència artificial de manera proactiva per apoderar-nos i arribar més preparats i preparades que mai a qualsevol procés de selecció. El mercat laboral ha canviat, això està clar. La pregunta ja no és si farem servir aquestes eines, sinó com les farem servir. Optimitzar el seu FAUB per a l'ATS, construir una marca personal sòlida, ser proactius amb l'autocandidatura o entrenar amb IA. El taule de joc és aquest. La qüestió és, quina serà la primera peça que moureu?